Apoyaré la reforma del Estatuto de Cataluña que apruebe el Parlamento de Cataluña. Defenderemos el Estatut aprobado por el Parlamento en su integridad. Lo cepillamos como un carpintero durante la comisión. Sí, la verdad, acabamos de andar con eufemismo, coño. Hola, avi. Hola. Què fas? És que no sé què votar. Què és el millor per Catalunya? Ara toca dir no, avi. No podem acceptar, com sempre, les retallades de Madrid. Però diuen que és un petit avenç. No, avi. Els nostres impostos continuaran quedant-se a Madrid i no ens reconeixen com a nació. Amb aquest estatut tenim el futur hipotecat. Tens raó. Ho faig per tu. Aprovar aquest estatut significa acceptar les retallades del pacte Mas-Zapatero. Si Madrid guanya, estem renunciant a allò que Catalunya va aprovar. Un estatut retallat no és el que Catalunya mereix. És poc, pel molt que ens cal. Polítiques socials avançades, infraestructures modernes, una nació més lliure. Us necessitem per guanyar junts el futur. Siguem valents. Ara toca dir no.